com veieu a través de les imatges, estem a Lleida i a la Plec d'en Cargol, i coincidit amb en Duran. Duran, de fet, la Lleida és la seva segona ciutat, o segons com la primera. Segons com la primera, Políticament la primera. Exacte, políticament la primera. I és un home molt conegut, molt apreciat a totes les comarques de Lleida, a Lleida capital. També tenim l'Albert Batalla, que és el nostre candidat a les eleccions al Parlament, i hem coincidit amb moltíssima gent per aquí, ell i jo, i la veritat és que notem ganes de que les coses vagin bé, ganes de canvi i molta gent que se'ns aproxima, i se'ns apropa i ens dona ànims també, i ens diu que treballem fort, que el canvi està al nostre abast i sobretot que està a l'abast de molta gent a Catalunya. Jo ho celebro molt, i en aquest sentit, a Lleida i a tot Catalunya, i no cal dir a l'estat espanyol, però allà no ens voten, no? En Duran, evident, és un gran actiu que ens ajudarà a guanyar aquestes eleccions. Jo estic convençut que ja ho has vist ara, quan ens trobem a la gent, el que ens diu, la gent desitja el canvi, a les Terres de Lleida, que jo vinc sovintejadament, en tenen moltes ganes que les coses funcionen, és bàsicament món rural, no pas exclusivament, i el món rural han vist com l'han tractat com un parc temàtic, per tant, si a tot arreu de Catalunya hi ha ganes de canviar, aquí són de debò, no? Per tant, jo estic convençut que ens ajudaran molt la gent de Lleida perquè pugui ser president a partir de la propera tardor, perquè m'imagino que les eleccions no les avancen i per tant serà la tardor.